Hoy tenemos un problema y el tiempo se nos va. Soy Ululet. Soy Y Gecko. los PJ Masks nunca dejan nada atrás. Soy Catboy. Y contamos con su ayuda en cualquier problema y más. Pues los PJ Masks amigos son superhéroes, bien lo son. Y gran equipo, pues son ellos los que tienen super amistades. Con las tareas ya tengo que empezar. Hay que limpiar a fondo toda la casa. Terminé y ¿qué hago yo? Hasta mañana otra vez. Un libro ahora leeré, o tal vez 2 o 3, y pintaré algo nuevo en mi gran pared. Tocar, luego tejer y después cocinar cuando mi vida va a comenzar. Que el cielo no es azul, ay mi amor, me traes un poco loco, un poquitito loco. Estoy adivinando qué quieres y pa' cuándo, y así estoy celebrando. Me vuelves, que eso está un poco loco, tu mente que despega, Tú siempre con ideas, con mi cabeza juegas. Cine vulgar. A mí me pareció encantadora y fabulosa. ¿Qué hay de nuevo, viejo? Tenemos a alguien, es un sabio sin par. Más listo que Pumba. Te vas a asombrar. Es un poco loco, pero muy ingenioso. Y es muy gracioso. Y también muy curioso. Es inteligente a más. Un sabio de verdad. Es todo corazón. Y por nosotros pensará. Y vengan ya con Bunga aquí. Un sabio que da 1000 consejos a ti. Si tú triste estás, no sabes qué hacer. Pregúntale a él y te hará entender. Hoy Peppa y George van a la guardería. Es el primer día para George. George, ¿tienes ganas de ir a la guardería? Papi, a lo mejor George es muy pequeño para ir a mi guardería. Estará bien, Peppa. El señor dinosaurio y tú le haréis compañía. I tu què mires? Un missatge per a pares, mares i adults. Un missatge per a tu. La tecnologia no és roïn. Ni les televisions són roïn, ni els mòbils ni les tablets, però cada cosa té la seva edat. I teniu que reflexionar vosaltres, pares i mares, un poc en quant a l'ús que nosaltres fem. Tots estem d'acord en que els cotxes no són roïns, però a ningú pare li se passaria per el cap donar-nos als xiquets les claus per anar al col·legi. També estarem d'acord que és moltíssim més sa anar caminant a pel pas 5 minuts que agafar el cotxe. Doncs bé, de la mateixa manera,
Tots estem d'acord que el cotxe no és roïn. Amb la tecnologia passa algo molt paregut. I és que, en funció de l'ús que li donem, pot ser millor, neutre e inclús pot tindre efectes negatius. Molts pares i mares teniu el dubte de què fer amb els mòbils, les tablets i la tele. I amb nosaltres també, és a dir, els vostres fills. No sabeu molt bé si donar-nos-ho o no donar-nos-ho. La recomanació general està clara. I no ho dic jo, ho diu l'Acadèmia Americana Pediatra, amb la qual estan d'acord la major part de les societats mèdiques del món. Per davall dels 2 anys, els xiquets i les xiquetes no deurien veure res de televisió, ni utilitzar els mòbils, les tablets ni els ordinadors, el que es coneix com a exposició a pantalles. A partir dels 2 anys d'edat, aquesta exposició hauria de ser molt més limitada, no més superior de les 2 hores diàries. I sempre que els continguts siguin adequats per a la nostra edat o per al desenvolupament del xiquet o de la xiqueta. Un excés d'exposició a la televisió i un excés prompte a la televisió i altres pantalles tenen efectes negatius en el nostre desenvolupament dels xiquets i xiquetes. Fundamentalment en el llenguatge i en l'atenció. La major part dels efectes negatius ve per el que es coneix com cost d'oportunitat. Això és que nosaltres, els xiquets i les xiquetes, mentre estem utilitzant els telèfons mòbils, les tablets i mirant la tele, estem perdent la oportunitat per fer obra. Que sí que han demostrat tindre un efecte molt positiu en el seu desenvolupament. Com per exemple la interacció en igual, parlar amb nosaltres, portar-nos a jugar al parc o fer algun esport a l'aire lliure. Aquestes coses sí que han demostrat tindre un efecte molt positiu. I se ho estem perdent per estar davant d'una pantalla. Què podem fer a partir dels 2 anys per a mantenir dins d'uns límits raonables? L'exposició a estos medis digitals. Que nosaltres, els xiquets, no tinguem televisió al nostre dormitori. Més enllà del poc control dels pares i les mares de quan la vegem i què vegem, n'hi ha molts estudis que associen tindre televisió a l'educació per un major risc de desenvolupament de dèficit d'atenció. Això mateixa també és aplicat als ordinadors, que haurien estar en zones comuns o, en tot cas, supervisats per els pares. Els telèfons mòbils i les tablets sempre deurien carregar-se en una zona comú, com per exemple el saló o la cuina, però mai el dormitori, perquè d'aquesta manera perdríem un poc del control del que es fa amb aquests dispositius. Algo molt positiu seria intentar instaurar algo així com un toc de queda. Això què vol dir? Molt fàcil. A partir de tal hora no poden utilitzar mòbil, tablet, etc. Ni tablets ni res, simplement s'està, es parla o no i es disfruta en família. Clar, això és algo que tenim que complir tots. El que no podeu fer és demanar-nos que deixem de parlar amb els amics per el WhatsApp mentre vosaltres esteu dale que te pego al mòbil. Algo que també val la pena és tindre la televisió apagada si no hi ha ningú mirant-la. Hi ha molts estudis que han trobat moltes associacions per al que estem fent. No mirar la tele quan està enxufada. Amb alguns retrasos amb el desenvolupament del llenguatge, que són els mateixos que l'exposició directa a la televisió. Per tant, intentem procurar que la tele no estiga enxufada perquè sí. Al mateix temps, hauríem d'evitar, en horaris de menjar o sopar, tindre la tele encesa, perquè, aunque no s'adonem, desviem la nostra atenció. I, sincerament, és més important que escolteu el que ens ha passat en el col·legi que sentir el que diuen tranques i barranques. I és el de respectar sempre l'edat adequada de jocs, dibuixos i sèries. No tot és adequat per a totes les edats. Mira les etiquetes! Altra recomanació que és molt important i que té uns efectes molt positius són: és que presteu atenció a lo que estem fent en l'ordenador, tablet o mòbil. O que estem veient en la televisió, no simplement per el control, perquè no fa falta tantíssim control, sinó simplement per poder passar més temps amb nosaltres.
Jugar junts a aquest videojoc que tant m'agrada, comentar el que estic veient a la tele. D'eixa manera evitareu utilitzar la tecnologia com una niñera digital. Que és el que verdaderament té un efecte molt negatiu. Una cosa final molt important és que vosaltres, mamà, papà, els adults, sempre sou l'exemple per a nosaltres. Anem a imitar-vos. Tindrem la mateixa reacció amb la tecnologia que tingueu vosaltres. Així que tot el que ens exigiu a nosaltres s'ho heu d'aplicar a vosaltres mateixa.